plan pioner que pretén amiar a terme accions a través de cremes d'intentar modificar la vegetació que hi ha en aquests moments en els nostres muntes, intentar evitar en gran mesura el risc d'aquests incendis que en aquests moments ja serien de sisena generació. Són més ràpids. En les mostres càlides actuals el tiratge és més alt. Per tant, el canvi climàtic està provocant focs que tenen més tiratge, consumeixen més de pressa, però a més també tenim més combustible per consumir, i això fa que vagin més ràpids. Si tens tota una vall d'aran homogèniament forestal, l'incendi serà incontrolable. Si tens una vall d'aran que és forestal, però hi ha estructures diferents, bosc vell, bosc madur, bosc jove, bosc en regeneració, pastura, matollar, l'incendi no podrà créixer. I, a més, aquest mosaic d'estructures forestals és el que garanteix la preservació de la biodiversitat. El pla de gestió es va confeccionar justament també amb els experts del grup GRAF de la Generalitat, de Bombers de la Generalitat, que el que implanta d'alguna manera és tindre ja totes les accions prèvies que es necessita per fer una crema prescrita, i a la vegada també determinar les zones aquelles on històricament han tingut focs i on pensem que evolucionarà cap allà el foc pel canvi climàtic, d'alguna forma de dir, si tenim foc també ja hem fet com gestionarem aquell foc amb anterioritat a que es produeixi. És a dir, marxem de la improvisació o de fer les accions de fortuna quan tinguem un incendi, sinó que les tenim ja planificades. Es crearà un grup de cremes d'aquí de la Vall d'Aran, els formaran també amb l'ajut dels GRAFs de Catalunya, i aquest grup d'expertesa serà el que després començarà a monitoritzar i a efectuar cremes. Aquest plan ve de la mà de tot aquest projecte de gestió forestal que pretén extreure biomassa dels nostres boscs i treballar en aquesta transició energètica per un costat i per altre també disminuir aquesta càrrega de material que hi ha en els boscs de la Vall d'Aran, després de dècades de manca de gestió, i que en aquests moments, com ja ens diuen tots els experts, són un risc real que els nostres boscs cremen. Necessitem aquesta gestió per garantir la biodiversitat i la seguretat, i això passa per gestió, i aquesta gestió és possible si crees una bioeconomia per mantenir-la. Estem fent dues coses, gestió de biodiversitat i ecosistemes ara a l'hivern per garantir la seguretat després a l'estiu. La Vall d'Aran, sent una vall nord aquí als Pirineus amb una riquesa excepcional, doncs és un bon lloc com a escola per començar a fer això. I llavors, comencem a Vall d'Aran i mai més ben dit, el món mos mira, i això és important.